La Marató de TV3 va dedicada al càncer, una malaltia que afecta moltes persones i la investigació és fonamental per curar-la i prevenir-la. A l'entrada de l'església hi trobareu una caixa on hi podreu dipositar les vostres donacions.
Pedret negre i el trineu. Té ben segur que us agradarà. Thank you.
per la Tula Neus, ja us ve del Dutrineu, pels camps corren rebents, alegre i somrients, fent lligues als cabells, com els antics ullers, que quan no trobarem com viatge del Dutrineu. Els nens i nens.
aquella pagesa li portà un mató. El petit bebè li d'un cabriguet i aquell rabadà un crostó de pa. Venen els tres reis amb els seus presents. Com ho faré jo, pobreta de mi? Res puc agrair. Amb la posta aquella. Ja em passa una copa. Per sucre li posa espines estretes. De coca més bona mai em faig jo, diu el vell pastor. Somriu el tresor i fa balmanetes al petit minyó, Laia Ferrer. Voldríem agrair la col·laboració de l'excel·lentíssim ajuntament, la parròquia, els amics de Romea i de Romea. Esperem que hagueu gaudit del concert i que passeu